Hola, bon dia. Si no la meva notícia és Jordan Romero, el més jove en pujar a l'Everest. Jordan Romero va néixer dia 12 de juliol de 1996 a Califòrnia, Estats Units. Quan era petit, li agradava la música, les naturals, sortir amb els amics i els reptils. Una vegada va veure un mapa amb els 7 cims i va decidir què volia fer. Al març del 2010, Jordan Romero es va convertir en la persona més jove en haver fet el... en pujar l'Everest, el pic més alt del món. Amb 13 anys, Jordan Romero va pujar amb el seu pare, la parella del seu pare i tres xerpes. Va estar unes setmanes per acostumar-se a les altures. I a poc va arribar fins als 8.848 metres i va haver d'oxigen artificial. Abans de l'Everest, Jordan Romero ja havia fet 6 muntanyes abans. El Kilimanjaro, a Àfrica, el Kosciuszko, Austràlia, Elbrus, Europa, Aconcagua, Amèrica del Nord i Carstens Pyramid, Àsia. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat. Molt bé! Va néixer Jordan Romero? Marc. A Califòrnia? Sí. Per què va fer els 7 cims? Santi. Anem a escalar? No. Neus. Ara quan es comença les aventures? No. Els hi tornes a explicar? Posa't el micro. Perquè una vegada va veure un mapa amb els 7 cims. Li va fer? Ganes soles. Molt bé. Quants anys tenia quan va pujar l'Everest? Lucas? 13. Sí. 13? A quina altura va pujar? Santi. 8.600... No. 8.800... Neus bé? 8.800... No. Fàtima? 1.999? No. Dana? 1.940... No, molt més. Molt més. Va, dona una pista. Comença per 8. 8.000... 8.848. Sí. Perdó, va, me diguis, Anna? 8.848. Metres. Superimportant dir la paraula metres, perquè podria ser qualsevol altra cosa. Centímetres. Centímetres, no. Quantes muntanyes va pujar abans a l'Everest? 6? Sí. 6. Te'n recordes d'algun nom d'aquests cims que he dit? Qualcú se'n recorda? Diguis, Daria. Àfrica. No. No? Diguis, Paula. Amèrica? No, és el nom de cims. Això no són noms de cims, són noms de països, eh? De continents. L'Everest? L'Everest va ser qui va pujar finalment. Allà va ser 7. Els hi recordes? Sí. Deixes paper, eh? Deixes papers i mostres, i dius. Aconcagua, Kilimanjaro, Kosciuszko, Carstens Pyramid... I els hi pots dir on són cada un d'aquests? Però no són set, aquí no són set. Kilimanjaro, Àfrica,
Ells han dit Àfrica perquè se n'han recordat d'Àfrica, com que el nom és molt difícil. Com es diu aquest? Kilimanjaro. Kilimanjaro està a Àfrica. Ara Kilimanjaro. Què més? Kosciuszko, Austràlia. Kosciuszko, Austràlia. Austràlia, us en recordeu on està? Sí. Si ara recordeu, si ara visualitzeu el mapa mundi que fem sempre, Austràlia està a la dreta baixa, que sí? Sí. Vale, sí. Què més? Elbrus, Europa. Elbrus, Europa. Aconcagua, Amèrica del Sud. Aconcagua, Amèrica del Sud. Denalia, Amèrica del Nord. Denalia, Amèrica del Nord. I Carstens Pyramid a Àsia. Quins noms, eh? Carstens Pyramid. Molt bé. Per què s'ha dit així? Li fem un súper aplaudiment. Gael, no saben que són els xerpes, expliqueu. Els xerpes són unes persones que estan acostumades a les altures i que ajuden en els que escalen l'Everest a carregar coses. Són persones que estan acostumats a fer feina, a pujar a escalar i a pujar muntanyes i ajuden en els que hi van a pujar-la per primera vegada. Els ajuden, se diuen així, es diuen xerpes. Ho sabíeu, qualcú? No. Us en recordareu si ara qualcun dia us diuen hi havia un xerpa que ajudava a pujar a l'Everest. Un xerpa és una persona que els ajuda. Si li passa qualque cosa, els ajuda a dur el material, que sigui. Estàs content, Gael? Sí. T'ha agradat fer la notícia? Sí. T'ha duit molta feina? No, bastant. Però t'ha agradat? Sí. Però? Sí. Estàs orgullós? Sí. Càlida.